Hola, què tal estan? Benvinguts una setmana més al nostre espai de l'entrevista. Avui ens trobem esta setmana a l'Hospital Comarcal Francesc de Borja de Gandia. Anem a parlar amb la directora mèdica d'atenció primària del Departament de Salut de Gandia, que és, a més, coordinadora de vacunació del Departament de Salut. Parlem amb en Rosa Andrés. En Rosa, gràcies per atendre'ns i per a parlar sobretot del procés de vacunació. Gràcies a vosaltres per convidar-nos a participar i bueno, pues donar-li importància a aquest fet tan, tan transcendental per a tota la societat ara. Rosa, com està anant en línies generals el procés de vacunació a la comarca, al Departament de Salut? Bueno, pues jo diria que està anant prou bé. Vam començar a finals de desembre per les residències sociosanitàries, per les persones majors, com tot el món recordarà. El 29 de desembre començarem en les dues primeres residències de majors i des d'allí cap ací pues, anant a vacunant-se les persones seguint estrictament en el que marca l'estratègia del Ministeri. Majors institucionalitzats, professionals sanitaris, després ja van començar per grups d'edat, majors de 90 anys, majors de 80 anys, estos grups encara ho vam fer tot dins de en centres de salut o consultoris auxiliars, i després ja vam començar en les cohortes de 70 a 79, 60 a 69, 50 a 59, dels que estem ara en la segona dosis, i 40 a 49, que estem ara en alguns d'ells en la primera dosis. Jo crec que en línies generals pues està funcionant prou bé. Suposo que al principi seria un poc d'embolic per allò de que si estaven les vacunes, si no estaven les vacunes, i poc a poc ha anat amb més fluïdesa. Pues sí, exacte. Al principi el subministre de vacunes era més irregular, nosaltres pues, també érem més nous en aquesta activitat de cara a planificar-ho i pues, poc a poc ha anat sent més fluid. I ara mateixa pues, comptem en 6 espais de vacunació massiva, a més de que tots els nostres centres de salut, els 8 que tenim i els 38 consultoris auxiliars, segueixen vacunant també. Rosa, quines dades té el Departament de Salut sobre l'índex de persones vacunades amb la pauta completa i quines almenys ja tenen la primera de les dosis de les vacunes? Pues mira, en la pauta completa tenim alrededor de 35.000 persones, que ve a suposar un 20% de la població del departament, i que tinguen almenys una dosis pues supera ja el número de 80.000, que són el 47% de la població. Calculem que al final d'esta setmana pues igual tenim ja alrededor del 50% de la població almenys en una dosi. Són més o menys les previsions que teníeu en ment? Sí, sí, són les previsions. Estava previst per part de la conselleria que alrededor del mes de juny seria el pic més important en volum de persones vacunades i bueno, està seguint així. De fet, esta setmana tenim més de 13.000 persones convocades sols en els punts de vacunació massiva, a part de lo que s'està vacunant també en els centres de salut. Ara parlarem més en aquesta qüestió. Vale. Hi ha hagut, Rosa, moltes persones així al Departament de Salut de Gandia que no han volgut o no han pogut o encara tenen dubtes sobre el tema de la vacunació? Pues bueno, lo que sabem és que un percentatge de persones no acudixen a la vacunació. En alguns casos pues és perquè suposem que no tenen les dades actualitzades i a lo millor no han rebut l'SMS o la crida al telèfon que correspon. En alguns altres casos sí que han manifestat obertament que no, pues és que jo no vull vacunar-me o no vull vacunar-me d'esta vacuna però voldria vacunar-me d'esta altra. I suposem també que en alguns casos el fet de que siga en un percentatge ara gran una citació automàtica a través de SMS, pues estem en un rango d'edat ara mateixa que la gent ja que treballa i és possible que no hagin pogut pues, acudir a la cita que el dia i a l'hora que se'ls ha marcat. En percentatges generals, la participació està seguint d'alrededor d'un 80-85%, per tant, este altre 20%, pues, calculem que hi haurà tota aquesta casuística que estem comentant, no localitzats, que no volen o que no poden. Se'ls ha intentat localitzar, convèncer-los, no sé. Pues bueno, lo que fem és que quan s'acaba cada grup d'edat, per cohortes de cada 10 anys,
es trauen llistats d'aquelles persones que no han segut. Tenim dos tipus de llistats que poden traure, persones que s'han citat però no han acudit i persones que no han pogut ser citades perquè a lo millor no tenen un telèfon mòbil al que enviar-los l'SMS, no? Entonces, des de tots els equips d'atenció primària es trauen els llistats de les persones que estan en aquesta situació i telefònicament s'intenten recaptacions per a completar aquestes cohortes d'edat. És a dir, que totes les setmanes tenim grups que s'estan intentant recaptar telefònicament i, vamos, i des de luego qualsevol persona que acudeix al centre de salut dient és que jo no he rebut no he rebut l'avís, no m'han cridat, pues se's comprova o se's comprova els datos i si són correctes se's dona ja una cita i si no són correctes s'actualitzen i se's dona també una cita. És a dir, una persona que està veient com estan vacunant a tota la gent de la seva quinta, que han passat dues setmanes, que no la criden, va directament al centre de salut. Pues pot anar al centre de salut, bueno, pot fer diverses coses. Pot entrar en la pàgina web de la conselleria i verificar els seus datos, perquè a voltes les persones que són joves i que tenen bona salut, a lo millor no van massa al centre de salut, el telèfon que van donar inclús era un telèfon fixe de fa molts anys i ara pues ese telèfon no és capaç de rebre una citació automàtica per SMS, entonces pot entrar en la pàgina web, veure quines són les seues dades i si no estan actualitzades, actualitzar-les. Pot anar al centre de salut també o posar-se en contacte en el centre de salut i dir jo no estic vacunat i el grup d'edat meu ja està acabat. És a dir, una persona que ara tinga 44 anys i veu que l'amic, el veí, que el company de col·legi que molts estan trobant en els espais de vacunació ara, ja s'ha citat i ell no, doncs és que encara estem en fase, estem parlant de quan s'acaba un grup d'edat que ja veus que tots estan vacunats i tu no, doncs pots anar al centre de salut i concertar una cita que no hi ha problema. I si no, de manera proactiva, des de tots els centres, s'està intentant recaptar a totes aquestes persones que no han pogut acudir en primera invitació. Rosa Andrés, i què fem amb les persones que ja han passat la Covid-19? I quin és el seu estat? Poden ser vacunades? En quin temps? Com està el tema? Bueno, pues les persones que han passat la Covid, l'estratègia marca clarament quina és la indicació i nosaltres així estem seguint-la. Aquelles persones que són menors de 65 anys, en una única dosi serà suficient. Diguem que ja tenen una certa immunitat per el fet d'haver passat la infecció, entonces en una dosi de recordatori, diguem, seria suficient. Aquesta dosi, la recomanació és posar-la als 6 mesos després d'haver passat la Covid. ¿Vale? Les persones que tenen més de 65 anys o que tenen un estat immunitari més deficient, aquestes persones sí que és convenient que es posen la segona dosi, les dues, per a tindre la protecció adequada. Entonces, aquesta és la pauta que estem seguint. Per això algunes persones veuen que el seu grup d'edat està rebent el missatge, ells a lo millor no l'han rebut encara, però el rebran quan hagi passat els 6 mesos d'haver tingut la Covid. I si no és així, una vegada han passat aquests 6 mesos, es posen en contacte amb el centre de salut i ja se'ls anota per a planificar la seva vacunació. Heu tingut problemes importants, ressenyables, de rebuig d'alguna de les vacunes o simplement teniu referències dels símptomes habituals dels que parlaven les autoritats sanitàries? Bueno, en quant a efectes adversos, diguem, de lo que seria una vacuna, pues tenim lo que és habitual de qualsevol tipus de vacuna. El més freqüent pues, són les molèsties locals en el punt de la inoculació o el malestar general pues, el dia següent o els dos dies següents, que sol ser una cosa passatgera i que no dona més problemes. Problemes greus, pues, no hem tingut res que s'enisca de lo que és la casuística habitual. Sí que és de veres pues, que hi ha hagut algunes persones que quan va haver pues, la polèmica que tant es va tratar en els mitjans de comunicació, pues que no, davant d'una marca concreta d'una vacuna, preferien esperar-se i veure, manifesten que volen vacunar-se, però no en la marca de la vacuna concreta. A hores d'ara no podem facilitar una vacuna diferent a la que li correspon a cada un per el grup d'edat i realment les persones que se l'han posat no han tingut tampoc major problema
en una marca que en una altra. ¿Teniu alguna estadística, recopilació de quina és la marca que més ha ficat al departament? O això es farà al final del procés? Pues bueno, sí, anirem fent-ho quan ja tinguem un poc més avançada la vacunació, però bueno, per il·lustrar un poc per il·lustrar la freqüència de cada una de les dosis, la que més s'està posant en moltíssima diferència és Pfizer, i pues, perquè et facis una idea, en esta setmana, per exemple, de 6 punts de vacunació massiva que tenim, només hi ha una sessió de vacunació, i quan diem sessió de vacunació és un matí o una vesprà, d'un punt de vacunació massiva en Janssen, que en este cas era el Grau de Gandia, i una sessió de vacunació massiva en Moderna, que serà en el museu. Tota la resta de sessions de vacunació, que pleguem des d'avui fins al dissabte, totes són en Pfizer. És a dir, que és una majoria molt aplastant en Pfizer. Hi haurà unes xicotetes sessions en AstraZeneca d'aquelles persones que van rebre, menors de 60 anys, que van rebre una primera dosis en AstraZeneca i que es posarà la segona també. La mateixa. Exacte. Se m'ha oblidat una cosa, Rosa. Els avisos, les citacions que estan produint-se, sembla que al principi, bueno, que estan fent-se d'una manera un tant irregular. Pensa jo, al principi citava pràcticament d'un dia per l'altre, vine't a vacunar-te, i ara està fent-se d'una manera més pautada, més, inclús jo ja tinc coneguts i amics que estan citats d'ací 2 setmanes per a vacunar-se. Sí, pues bueno, tot això, conforme van passant les setmanes, tots anem afinant un poquet la maquinària. També des de la conselleria, que és des d'on està fent-se la citació automatitzada, pues va afinant-se la sistemàtica. És de veres que en un principi, bueno, inicialment es va començar telefònicament, una captació telefònica en els grups d'edat de majors o de grans dependents. Després van començar en la citació automàtica de l'SMS, i era, com tu dius, pues molt, a vegades diumenge per dilluns o algo així. Sí. Ara segueixen havent algunes cites un poc ràpides, per així a dir, perquè inclús han menjat de dia, algunes persones havien rebut el missatge per a dilluns de vesprà, per exemple, però si la vacuna pues, es calcula que entrarà en dilluns, pues se canvia la cita de dilluns per a dimarts. Això encara està seguint a voltes un procés ràpid, però en molts altres casos ja hi ha una previsió que se diu la fetge de la primera i de la segona dosis a 2 o 3 setmanes vista. Comentava que esta setmana teniu previst vacunar a unes 13.000 persones en tota la comarca. No, tenim previst vacunació automàtica, vacunació de citació automàtica, que és en els punts de vacunació massiva de 13.000 persones. Però no ens oblidem que tots els centres de salut i tots els consultoris auxiliars estan vacunant. Primera, perquè tenim 2 zones bàsiques, que és Castelló de Rugat i que és Villalonga, que estan citant la majoria de les vacunes en els centres de salut o consultoris. Són consultoris pues, a lo millor més xicotets i tenen una certa dispersió i s'està fent des d'allí per apropar-ho a l'usuari. Però, a més, tenim en tots els centres de salut i consultoris hi ha persones que estan fent recaptació d'aquests grups que hem comentat abans, que ja estan tancats i que no s'han vacunat i segueixen fent recaptació telefònicament. Per tant, aquestes 13.300 són les que tenim de cita automàtica. A més, cal afegir el que tots els consultoris i centres de salut estan intentant recaptar telefònicament i que es convoquen ja allí en el mateix centre. Doctora, jo he sigut testig presencial de com funciona el procés de vacunació al Museu Pfizer de Gandia, que és on m'ha tocat vacunar-me la primera de les inoculacions. La veritat és que està tot molt ben organitzat, tinc que dir-ho d'aquesta manera. Com està funcionant també a la resta de punts de vacunació de la comarca? Estic parlant d'Oliva, d'Ador, si no recordo mal, de Tavernes, etc. Sí, bé, Reguard, Grau de Gandia. Pues mira, està funcionant igual de fluidament. La veritat és que tant el comportament, bueno, els professionals sanitaris estan volcats absolutament en esta activitat, però el comportament de la gran majoria dels usuaris, vamos, la gran majoria, també és de participar en, pues, en alegria, diguem, en esta activitat i en agraïment. I vull destacar així també el tema dels ajuntaments, el recolzament dels ajuntaments, tant per part de la cessió dels espais que ens hem demanat, com en molts casos aportació de personal
de Protecció Civil o d'altres, o policia local, ha sigut, vamos, de manera generosa totalment, això ha ajudat molt. Entonces, està funcionant bé en tots els espais de vacunació i bueno, pues volia sí agrair a tots els ajuntaments la implicació que han tingut per afavorir aquesta activitat. I també m'agradaria ja per acabar, Rosa, Andrés, el treball dels propis sanitaris. Quanta gent està involucrada en tot el procés de vacunació a la comarca i al Departament de Salut, evidentment? Pues molta gent, en número així global, pues no sabria dir-te perquè són persones, alguns dies són les mateixes persones, altres varien perquè el personal sanitari té també altres activitats, però perquè el facis una idea, en una sessió de vacunació, que com hem comentat adés, és un matí, diguem, o una vesprà, és a dir, que un dia que vacunem matí i vesprà serien dues sessions de vacunació, però en una sessió de vacunació hi ha vora 40 persones implicades. Estic parlant d'infermeria, que és el col·lectiu més majoritari, però estic parlant d'auxiliars administratius que donen recolzament a les cridaes o a la recepció en aquests punts de vacunació. Estic parlant de tècnics documentalistes que registren o que apoyen la recepció també d'aquestes vacunes. Estic parlant d'alguns metges, estic parlant de TCAEs, que també ajuden a reposar el material que fa falta, és a dir, que sol és personal sanitari, a part del que tenim, doncs, que els ajuntaments han recolzat, almenys 40 persones en cada una de les sessions de vacunació estan en marxa. Imagina que hi ha setmanes com esta que estem ara, que vacunarem divendres de matí i de vespre i dissabte de matí i de vespre. És a dir, que cada una d'aquestes sessions, al final, està moltíssima gent implicada en el que és la vacunació. Això estic parlant de les persones que estan ja en el punt de vacunació, hi ha persones planificant-ho, professionals de salut pública que estan subministrant les vacunes i personals en grups més centralitzats ajudant en l'organització. Ara sí, l'última qüestió, en estiu, perquè ja avui ha començat l'estiu, comencen també moltes persones les vacances, el ritme de vacunació continuarà igual? Clar, n'hi hauran infermeros o infermeres, personal sanitari que també tindrà dret a les vacances. També té dret a vacances, efectivament. Per això necessitaríem fer una crida que la gent siga cauta en les mesures i que siga prudent, perquè necessitem el personal sanitari per vacunar. Si comença a haver un repunte de Covid, que a més necessitem el personal sanitari per fer atencions, per fer seguiment, doncs ens complica molt, va complicar l'estratègia de vacunació. Des de llavors, en estiu va seguir-se, totes les vacunes que entren van a posar-se, és a dir, que el ritme el marcarà el subministre de vacunes i la previsió és que el que queda de juny i juliol encara aquest ritme siga alt. Rosa Andrés, ha estat un plaer parlar amb vostè com a coordinadora del procés de vacunació al Departament de Salut de Gandia i també com a responsable d'atenció primària del propi departament. Moltíssimes gràcies, molta sort i ja parlarem més avant de com ha acabat, si es pot dir d'aquesta manera, el procés de la inoculació de les vacunes. Moltíssimes gràcies. Pues gràcies a vosaltres i simplement recordar que la vacuna és la ferramenta que tenim ara mateixa per lluitar front a la pandèmia. No m'agrada acabar en una notícia negativa, però vaig a dir-ho. D'aquest cap de setmana tenim 7 persones ingressades en l'hospital. L'edat mitja és de 52 anys, és a dir, que ha baixat molt. Quan aquestes persones estan ingressades vol dir que hi ha moltes més a les quals se les està fent el seguiment ja des d'atenció primària. Ens han de vacunar perquè això no vagi avant i siguin capaços de controlar-ho sense tindre un estiu com el passat, per exemple. Rosa, moltes gràcies. I a vostès, ja els esperem en una pròxima ocasió, en una pròxima fita amb l'actualitat, així a Telesafor i a Ràdio Gandia, ser en l'entrevista.